Estem arribant a la zona d'examen d'Olot. Entrem aquí a la dreta, Segona. Ara freno una mica, tornem a posar primera i entro molt a poc. La zona d'examen no és més que el carrer des del qual comencem o acabem o comencem i acabem a l'examen. Simplement és això. A partir d'aquí ens poden portar on els examinadors considerin necessari. Us ensenyo la zona d'examen, mireu. Habitualment comencem aparcats per aquí, ja sigui aquí de cara a la vidrera o per allà per aquell cantó, sempre intentem que el cotxe quedi encarat cap a la sortida. Llavors, com que sortim d'un terreny privat, hem de sortir en primera, molt a poc, com si hi hagués un CEDA i tenint en compte que tenen preferència els demés, no nosaltres. Senyalitza a la dreta, anirem a la dreta, ben enganxat a la dreta, mirant molt, aquí i allà, mirant molt a poc. Vinga, som-hi, anem girant, una miqueta de gas. Val, en aquest cas, com que no venia ningú, no parem. Segona. Si hagués vingut algú, com que sortim d'una via privada, haguéssim parat, haguéssim cedit el pas i després haguéssim continuat. Anem cap a l'esquerra. Us faig mig minut del recorregut més habitual que hi ha aquí a l'examen. Un altre dia en farem un altre, Primera. I anirem fent més, no us preocupeu. Vinga, una mica de gas, aguanta una mica l'embrague, fem bé la L per no trepitjar la línia contínua. Vinga, gas, fora, embrague a fondo segona, i llavors aquí, quan arribem a la recta, hem d'intentar, dins del possible, donar gas per adaptar la velocitat i arribar dins del possible als 90 que posa. Gas fora, embrague a fondo, tercera. Recordeu que l'examen no va només de demostrar que sabem que coneixem les normes, sinó que també va de demostrar que som capaços de conduir, de circular, normal com fan els altres. Sí? Va, seguim una